Sex education should be made as simple as ABC. Si tinc parella, no puc sentir atracció per ningú més. En el capítol d'avui desmuntarem aquest mite. Soc la Carla. Carla? Sí, va, obre. Tia, què fas aquí? No havíem quedat aquest vespre perquè et donés la motxilla. Ah, sí, però és que passava pel barri i volia aprofitar i així ja treure-m'ho de sobre. Marta, em deixaràs passar o...? Vale, crec que arribo en un mal moment. Hauria de dir un bon moment. Sí, crec que és un bon moment. Vale, no, ara en sèrio, Marta, si vols vinc més tard. És que ara et veig una mica... liada. És igual, passa, la tinc a l'habitació. Escolta, tens wifi? És que tinc una descàrrega a mitges. Sí, la tens sobre la tauleta. Mare meva. Té, ja me la tornaràs. Moltes gràcies. I què? Què de què? No em penses explicar res? Ah, sincerament tinc coses millors a fer. Ai, és que són tan macos els inicis de les relacions. Les ganes de veure l'altre, que si tot el que t'explica l'altre és super mega interessant i tot és genial i perfecte. I clar, també està el sexe, follar a tot arreu i a totes hores. És que s'us veia tan bé en el sopar. Feu molt bona parella amb l'Ivan. Merci. Bueno, jo me'n vaig. Tia, tanca fort, que la porta no va gaire bé. Vale, però vaig un moment super ràpid al lavabo, vale? És una emergència. I així de pas em dóna temps de descarregar això, vale? Ah, espera, que està... Ocupat! Tia, millor ves al lavabo del bar del costat, que estan els lavabos supernets. És que aquest, quan entra, no surt. Bueno, no sé com m'ho vegis. Ja surto. Hola. Hola, sóc en Ramon. Ramon! Què tal? Carla? Encantat, Carla. Perdona que no et faci dos petons, però ja és prou raro conèixer-nos així. Encantada. Bueno, que vagi bé. T'espero doncs. Però tu, tia? No tenies pipí? No, és que se m'ha tallat. Però tu no estaves al banc. Jo no t'he dit res. Mira, si no tens pipí, doncs vas tirant, Vinga, t'acompanyo a la porta. Però tu, tia, com ho has deixat amb l'Ivan? Però qui t'ha dit que ho he deixat amb l'Ivan? Estic flipant. O sigui, estàs sortint amb l'Ivan i mentre li amb altres tios. Suposo que saps que et pot atreure més d'una persona, no? Marta, és que no t'entenc. O sigui, si t'agraden altres persones, per què no talles amb l'Ivan i ja està? A veure, Carla, tu ho has dit. No ho entens.
A més, no crec que ara per ara ho puguis entendre. I t'ho dic educadament, però no n'has de fer res. Mira, torna-me-la quan vulguis. No hi ha pressa. No entenc res. És que no et pillo. Que vagi bé, Carla. Ens veiem. De què va aquest capítol? Que hem vist... Vamos ahí. Amor romántico, infidelidades... Primera idea que hem vist, no? Aquesta idealització de l'amor, que tot és fantàstic, aquesta idea de que no hi ha problemes en la relació. Per aquí la vostra companya, però, deia un tema d'infidelitats. És una infidelitat? Està havent-hi una infidelitat? Sí. Si és una relació oberta. Depèn. Per qui heu sentit relació oberta? Dieu. Si és una relació oberta, la noia estarà amb un noi si li agrada i igual que el noi també pot estar amb una noia, però si és una relació com gairebé, sí, seria, es una infidelidad. ¿Puede pasarnos de que estemos con alguien y que estemos guay con esa persona y que sintamos atracción sexual hacia otras personas? Puede pasar. Pero tienes que tener cabeza y saber que estás con una persona, no irte con otra. Sí que te fijas, o sea, te puedes fijar, en plan, ves una chica por la calle y dices, hostia, ¿cómo está? Pero de ahí no pasas a hablar y a tontear y a esas cosas. O sea, tienes un respeto por tu pareja. Es imposible que te parezca guapa solo esa persona de todo el mundo, porque Claro. puede parecer mucha gente, pero yo creo que si realmente te has fijado solo en una persona es por algo. No es tracta tant de si tengo cabeza o no, tengo cabeza o tengo responsabilitat respecte a los pactos que jo tinc amb la meva parella. Si el meu pacte amb la meva parella és que som una relació tancada, que podem sentir atracció, ho reconeixem, però que només tenim relacions sexuals entre nosaltres, ens vinculem afectivament i sexualment entre nosaltres, esto és un pacto. La otra cosa és que tenim un pacte d'obrir la relació. Val? Quan nosaltres tenim un pacte de relació tancada i hi ha una persona que té una relació sexual amb una altra, estem parlant ja d'infidelitat. No sabem quin tipus de relació té la Marta, encara no ha explicat. Li ha dit senzillament em puc sentir atreta per altres persones i jo no he tallat amb l'Ivan. Sembla que només hi ha una manera possible d'estimar. Una parella formada per dues persones, preferiblement heterosexuals, i amb perspectives de que la relació duri tota la vida, i on la fidelitat és la pedra angular de la relació. Una parella formada per dues persones, preferiblement heterosexuals, i amb perspectives de que la relació duri tota la vida, i on la fidelitat és la pedra angular de la relació. Però de tipus de relacions n'hi ha moltes, tancades, obertes, poliamoroses. Que n'hi hagin de diferents és molt bona notícia. Perquè així, si no ens sentim bé en un tipus de relació, sempre en podem provar un altre. Sovint passa que totes les relacions que no són la relació tancada són vistes com poc serioses o poc compromeses. Però no és cert. Les relacions poliamoroses o obertes requereixen de molta comunicació i cura dels sentiments de les persones que les conformen. També s'han de cuidar els pactes respecte a com es vol viure la relació, de la mateixa manera que es fa o s'hauria de fer a les relacions tancades. Així doncs, no es tracta de fer una jerarquia dels diferents tipus de relació i establir quina és millor que l'altra. Totes són fantàstiques, tan sols has de triar la que tu vols viure. I una cosa, que ara estiguis en una relació oberta no vol dir que en un futur no desitgis estar en una relació tancada, o a la inversa. Les diferents formes de relació poden respondre a diferents moments vitals. Ei, ets fan de l'Oh My Goig? Vols saber-ho tot sobre la teva sexualitat? Al canal de YouTube de BTV trobareu els videoblogs, les playlists, els tallers dels instis, la ficció i molt més. Subscriu-t'hi i no et perdis cap dels continguts del programa. Per entendre per què hi ha persones que trien una relació oberta, està bé analitzar com neix l'atracció sexual i si és possible sentir-la cap a diferents persones a la vegada. Quan algú ens atrau sexualment, per què és? Perquè trobem aquella persona atractiva físicament?
Per molta gent, l'atracció física és imprescindible, però per altres persones, l'atracció sexual no passa pel cos, o almenys no únicament. A part d'aquest aspecte purament físic, també poden ser motor de l'atracció aspectes que ens arriben d'altres sentits, com són l'olor d'algú, la forma de tocar, el to de la veu, les coses que diu. L'atracció sexual pot aparèixer de cop quan coneixes algú, o bé quan et comences a relacionar amb aquella persona. No us ha passat mai que algú us agrada a mesura que l'aneu coneixent? Pot ser que ens sentim atretes per com ens tracta, o per les converses que tenim i les coses que compartim, o perquè ens agrada la seva forma de ser i pensar. Els motius de l'atracció sexual podrien ser aquests, però podríem afegir-ne molts més i de ben diversos. L'atracció sexual la podem sentir per moltes persones i en diferents moments de la nostra vida. Pot ser duradora o efímera, i es pot donar estiguem o no estiguem en parella. La meva parella em pot atraure moltíssim i a la vegada em puc sentir atreta per altra gent. Ara bé, quan estem en parella i sentim atracció cap a altres persones, ens hem de preguntar com és d'important aquesta atracció i què fem amb això. Hem de veure si d'alguna manera estem trencant o no els pactes que tenim amb la nostra parella. Si l'atracció que sents és un problema respecte a la teva relació de parella, el millor que pots fer és parlar amb ella. Segurament això pot ser l'inici d'un seguit de converses que poden costar, però negar el que sentim sempre és més difícil. Joder, que fort. Que fort! Joder! Ivan! Hola, Ivan. Hola. Perdona, que ens coneixem? Sí, sóc la Carla, l'amiga de la Marta. Ens vam conèixer l'altre dia al sopar, te'n recordes? Ah, sí. Com estàs? Carla, Carla. què venies a veure la Marta? Que no hi és? No, no hi és. És que venia a tornar-li això, però he picat 1000 cops i no hi és. Tranquil·la, que crec que et puc ajudar. Que tens esclaus ja! Sí, Uau. sí. No li diguis al Pol, però... No, que va, que va. Sí, la veritat és que estan anant les coses ràpid amb la Marta. I jo al final em passo més tardes i més nits aquí que a casa. Doncs vaig passant, Mira, si vols, t'ajudo amb això i ja quan vingui la Marta... No cal, No? de veritat. Sí. Bueno, vale. Vaig passant, vale? Sí, clar. Ivan, Què? tu saps alguna de mecànica? Com? Que si saps alguna de mecànica. És que se m'ha quedat la moto allà tirada, fa un soroll molt raro. Que si sé alguna de mecànica. Sí. Sóc un friqui de la mecànica. En sèrio? Sí. Uau, perfecte. Vale, m'acompanyes a estar aquí a 2 carrers i l'arreglem ràpid. I tant. Ara surto, Però espera, tu no venies amb mi a arreglar la moto? Clar. Però quina mena de mecànic seria jo sense la meva caixa d'eines? Mira, la recullo, em poso alguna més còmode i anem. Contesta! Ho has sentit? La Marta s'ha tornat a deixar l'immòbil. De debò, quin desastre de noia. Bueno, ja ho veus, no? Ei, Ivan, què fas aquí? Ei, Marta! Pensava que no hi eres. Que em devien unes hores a la feina i m'han donat festa. Ah, molt bé. I aquesta motxilla?
Ah, no, res, que m'he trobat a la Carla i m'ha dit que te l'havia de tornar i m'ha dit que no t'ha trobat a casa. No, Carla? Carla? Però què està passant? Hola. Merci per la motxilla, És que he picat molts cops, però no em contestaves, no em devia sentir. Però, un moment, o sigui... L'Ivan m'acompanya a mirar la moto, que se m'ha espatllat i potser tardem una llarga estona. Què va? Si ja t'he dit que sóc un manetes, Carla. Que necessito la caixa d'eines, que no la trobo enlloc. Tia, em pots explicar què és aquest numeret? Que si no m'has trobat a casa, la motxilla, espero que lo de la moto sigui veritat. Tia, que t'estic salvant el cul. Tia, que no necessito que em salvis el cul de res. Ah, que ja s'ha marxat, no, l'altre? Quin altre? El Ramon. No. Tia, flipo amb la teva sang freda. On està? Què li està passant a la Carla? Que s'està fent la pel·lícula. Es muy pesada. A ver, es una colega que tiene su película montada y está intentando ayudar, ¿eh? Sí que se mete ahí, pero también hay que rescatar la idea de t'estic intentant salvar el cul. Si no sap que tens una relació oberta, t'està ajudant en realitat, tot i que no ho sàpigui. És culpa de l'altre que no li ha dit abans, que tinc una relació oberta, no flipis. Aquí rescataría el tema que tú dices que es un poco pesada porque la otra no le está dando tiempo, es más, a lo mejor no quiere, tipo de yo porque te tengo que explicar aquí mi vida, oye tía. No t'has de sentir obligada a dir-li alguna cosa, amistat, amor, qualsevol cosa, per molt que sigui la teva amiga, millor amiga, qualsevol cosa. Si és una cosa teva, no tens per què dir-li amb ella. Jo crec que és una relació oberta, és el que crec, encara no hem acabat, però igualment és el que crec. I simplement seria dir-li, no, espera, que no ho estàs entenent, tenim una relació oberta i ja està. Ella miraba por la relación que tenía con ella y por cubrirla a ella. Así que, Lo que haría todo el mundo. Si no sabes de qué va el tema y te pilla de nuevo, pues intentas hacer todo lo mejor para tu amiga, para salvarla. Aquí la única cosa es la Carla, que está en este mundo de no me imagino otro tipo de relación que no pase por monogamia o cuernos. ¿Sí? Vale, la clau és perquè, bueno, no sé, tu saps que pot entrar en qualsevol moment. Tens alguna pregunta sobre sexualitat per fer-nos? Contacta amb nosaltres a través de les xarxes socials d'Home i Goig o del telèfon, mail o WhatsApp del Centre Jove d'Anticoncepció i Sexualitat. Tothom està d'acord que ens podem sentir atretes per altres persones estant en parella? Sí, este mito, pa, no es cae. Com gestionem això? Què fem quan sentim atracció cap a d'altres persones i estem en parella? Podem plantejar diverses situacions. Què passaria si una parella et ve i et diu que vol obrir la relació? Quiero abrir la relación. Y yo le digo, pues busca tranquila, pero sin mí, que tienes ahí todo el camino para ti. No pienses en mí. Es que yo estaría muy incómoda en esa situación para hacer esas cosas. No sé cómo explicar. Em costa posar-me en la situació d'una relació oberta. Jo personalment sóc bastant segura de mi mateixa, però em sentiria bastant insegura. Perquè pensaria en plan, segur que està millor amb l'altre que a mi, per això vol tenir una relació oberta, perquè no li dono tot el que vol, segur que tallarà amb mi i em faria les olles mentals del segle. He estat en relacions obertes, però no estava enamorada. Ha sigut com més espontani, en plan, els dos ens agradem físicament, ens agradem som com a persones i tal, però no hi ha aquest real amor. Prefereixo una relació tancada. Ja mateix estic en una relació tancada i això d'oberta... No sóc molt gelós, però això de veure una persona que estimes amb una altra a la mateixa vegada que estic jo amb aquella parella, pues no m'agrada molt, sincerament. Aquí heu apuntat, per exemple, el tema de potser ve la meva parella em diu i jo no tinc aquesta idea al cap, perquè tenim la idea del cap de que les relacions obertes i les relacions... No, perquè normalment són tancades, normalment. És la idea que tenim. La idea que tenim de l'amor és aquesta, no?, de molta exclusivitat, de parella monògama, d'acord? Per tant, quan algú ve amb una altra proposta, el primer que fem és com no entendre res. Al millor també perquè no ho conec tant, però em costaria bastant acceptar que la meva parella estigui amb una altra persona, que no sigui jo.
no tinc gaire clar per què no tindria una relació oberta, però jo diria que és perquè em faria por que la persona trobés alguna cosa que jo no li puc donar a una altra persona que no sigui jo. Em crearia inseguretat. Els requisits que jo tindria per una relació oberta serien, primer, o sigui, lo fonamental, perquè si no, adiós muy buenas, confiança. Confiança i sinceritat. Dèieu, no estem preparats. Quan no estem preparats, és que pot ser que no estem preparats perquè no és el model de relació amb el que hem estat educats i educades. Per tant, ens podem sentir així, de pensar d'una manera o d'una altra, me frustro, sufro... Bueno, es tracta una mica d'això, d'intentar veure cap a on volem anar i pel camí de vegades el camí no està fet, l'hem de fer nosaltres. Val? Sense... Però si ja tens un camí fet i estàs còmode en aquest, Sí, no tens per què fer un altre. Claro que no es tracta de que un camí esborra l'altre, es tracta de que fem més camins. Pot passar que tingueu una parella i que aquesta us proposi obrir la relació. Això implica, com sabem, poder-se liar amb altres persones, tot i que el vincle afectiu principal segueix sent entre vosaltres dues. La primera cosa que hem de pensar és si volem o no aquest tipus de relació. Acceptar un tipus de relació que en el fons no volem, però que hi accedim perquè tenim por a perdre la nostra parella, acostuma a no funcionar. En segon lloc, obrir la relació pot provocar inseguretat. La inseguretat és un sentiment bastant comú a les nostres vides i pot aparèixer en qualsevol tipus de relació. Si apareix, és important que parlem de com ens sentim amb la nostra parella o parelles. Vull dir que no cal que ho visquem en soledat. Per altra banda, també s'ha de veure si les dues persones estan gaudint de les coses positives que té el fet de compartir intimitat i tenir relacions sexuals amb altres persones. Si només una part de la parella gaudeix això i l'altra viu tan sols la part de les inseguretats, tenim un problema. Perquè vol dir que la relació només s'ha obert per una de les dues persones. Vaya jeta. Cap relació és fàcil, però les que surten del lloc conegut impliquen reptes. Assumir-los mola, perquè vol dir que vivim coses noves, algunes de positives i d'altres de negatives. Però si el repte només implica coses negatives, potser val la pena deixar-ho estar. Anem a fer els finals. Us passo pòsits i us explico. Final 1. La Marta fa que l'Ivan i el Ramon es trobin al lavabo. Sí, provoca aquesta trobada. I en el final 2 ens trobem que la Marta evita que l'Ivan i el Ramon es trobin. Yo al final he escogido el final 1, pues el hecho de que se encontraran los dos, pues no sé, me daba más curiosidad que el otro final. Jo també he votat a l'1 perquè el salseo, perquè em semblava molt divertit que la Marta fes-hi a propòsit que l'Ivan i el Ramon es veiessin. Ajudem amb el recompte. Final 2. 1, 2, 3, 4. I final 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sí? Final 1, 14. Anem a veure el final 1. Sí, està la pla. Tia, flipo amb la teva sang freda. On està? Al lavabo. Què? Un altre cop? Sí. No la trobo enlloc. Bueno, no passa res, què hi farem, no? Carinyo, que crec que està al lavabo. Deu estar trencada, just que no sé què passa a les portes d'aquesta casa. Escolta, anem a arreglar la moto primer? Espera. Ja vaig. Ramon? Què passa, Ivan? Què tal? Què, t'has escaquejat de la feina o què? M'han escaquejat. Vigila quan entres. Buah, que cabron, tio. És que hem tornat a dinar indi. Ei,
Una entrada. Sí, la moto m'ha deixat tirada. Va, anem. Algú que em faci un cop de mà? A mi m'encantaria, però és que tinc feina. Jo vinc, que segur que li acabes de destrossar la moto. A més, jo he de marxar ja, que tinc superpis. Fins demà. Som-hi. Adéu, amor. Ara vinc. Espero que almenys lo de la moto sigui veritat. Però si no tinc moto, hauré de fer veure que me l'han robat. Seràs? O sigui, tu ho sabies i m'has deixat fer la imbècil. Pues clar que ho sabia. I que ningú t'ha demanat que fessis la imbècil, que t'has liat tu soleta. Però llavors una cosa. Us lieu els uns amb els altres. Liem. Bueno, sí, en plan... un trio. No. Tenim una relació. Com que una relació? Una relació sentimental. Que ens estimem els tres. Vale, ara sí que m'explota el cap. No entenc res. Però, o sigui, aquesta relació és una d'aquelles obertes. No, res d'obertes. És tancada, però entre els tres. I et diré una cosa. Estem de puta mare, així que no et preocupis. Que vagi bé, guapa, i espero que t'arrenqui la moto. Joder. Vale, anem a assajar. Però si estava aquí la moto! Què cony passa en aquest barri? Nòvia, estava aquí la moto. Què passa en aquest barri? O sigui, m'han robat la moto. És broma. Estava aquí. Ja m'han robat la moto. Què passa en aquest barri? Què passa en aquest barri? Ja m'han robat la moto un altre cop. Ah, no, un altre cop no. Aviam, m'han robat la moto.